Calesi, Mis dragones. ¿dónde tienen los dragones? Aquí. ¿On? Allí. ¿No lo ves? No la vea. Winter is not coming. Sí, pues aquí no crec. Ja t'he dit que tot experto. No dic per l'altra banda, vosaltres? Que puta ja! Per què em porteu a aquest lloc? Mira jo! Mira això! 5 minuts. No, jo no. Que sóc el càmera, no puc ajudar. Monstruo de las profundidades. Aviam, ara sí de les mans, és que si no... Escolta! Tio, no em portaran res al res. Té altra mentida.